Bon dia, portaveu. És evident que el gir de Sánchez no elimina la desconfiança de Junts per Catalunya amb el PSOE. Ara bé, permetria, si les coses avancessin... Jo suposo que en un any no hi ha suficient per complir tot el ristrell de coses que vostè ha dit, només de posar-les damunt de la taula. Per tant, permetria reprendre, per exemple, la taula suïssa que està congelada, no? Bueno, no existeix ara, no? Jo crec que des de Junts per Catalunya hem demostrat que nosaltres no som, o que les nostres opcions no són mai ni el mal menor, optar pel mal menor, ni per l'ICI. I insisteixo, tant de bo, el nostre problema sigui que d'aquí un mes us hem de tornar a convocar i hem d'explicar què farà Junts per Catalunya, prendre decisions, perquè el govern espanyol ha decidit complir tots aquells acords que té pendents de complir. Tant de bo fos això, perquè, insisteixo, aleshores voldria dir moltes coses positives per Catalunya, com per exemple que el català és llengua oficial a Europa o que Catalunya té les competències en matèria d'immigració. Exactament el mateix, tant de bo aquest sigui el nostre problema, que hàgim de prendre una decisió perquè el govern espanyol ho ha complert tot.